participar al projecte de Grans Teatreros m'ha semblat una oportunitat divertida de participar de la cultura d'una manera diferent a les altres que tinc, fins i tot amb els meus avis. Veure peces de teatre que potser d'altra manera no les hagués conegut i després també estar acostumat d'una persona jove que tingui interès, doncs també és molt enriquidor. A mi em sembla que és una iniciativa fantàstica perquè penso que la transversalitat amb l'edat és molt interessant, no només per la persona gran sinó per la jove, penso que s'enriqueix i si tot això és veient teatre, em sembla que és molt bo per abastar molta part de la societat. El projecte ha complert les expectatives perquè m'ha servit per apropar-me més al teatre, ha sigut l'oportunitat d'acudir a més espectacles de teatre aquí a Barcelona i per altra banda perquè he pogut conèixer la Maria Lluïsa, que ha sigut una parella i està sent una parella meravellosa i és una persona que sap molt de teatre i per tant ella també m'ensenya i recorda moltes coses de la història del teatre que jo desconec. M'ha rebentat, perquè quan tenia 50 anys em vaig quedar viudo. Llavors agafes depressió, perquè estic vivint sol. Llavors a mi això em dona molta vida. Estic molt content, de veritat. Participar en el projecte Grans Teatreros està sent una experiència molt gratificant, perquè jo no sabia com aniria, però acabes trobant una manera d'anar al teatre amb una persona que té una altra edat, uns altres interessos, i llavors també comuniques, parles, i després una altra mirada del teatre. M'ha suposat una troballa impressionant, perquè a mi m'agrada molt el teatre i poder-hi anar acompanyada ha sigut per mi la troballa del segle. Això és una delícia, et venen a buscar a casa i a més és preciosa aquesta nena. Bueno, m'ha agradat molt, molt. Les persones joves que volen fer una activitat com aquesta, de fet són gent potser més conscienciada i també més interessada des del punt de vista de tenir relació amb altra gent gran i també que estan interessats en el teatre. La meva família i els meus amics, quan els explico que estic participant d'aquest projecte, doncs els hi parlo molt d'ell. Jo també he parlat amb la seva família, amb la seva filla, i no sé, a tothom li sembla com molt curiós. Vaig treballar amb gent molt gran al principi i sempre m'han provocat molt de respecte i sempre he valorat molt l'edat. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans teatreros. Grans Teatreros. Grans Teatreros. Grans teatreros.